Llavors, primer de tot em presento, em dic Begoña Nafré, soc la responsable de l'àrea de participació del pacient i afegiria avui el concepte de societat en recerca, perquè en aquesta institució, a Sant Joan de Déu, doncs, treballem molt de la mà, no?, dels pacients i de les famílies fent recerca i en projectes com Science for Pandemics amb la societat, perquè és l'única manera moltes vegades de que identifiquem necessitats, de que puguem, no?, donar resposta a aquestes necessitats i de facilitar, no?, al final que en la nostra societat els nens, les nenes i la gent jove doncs, pugui doncs, créixer de la forma més saludable possible a nivell doncs, de la biologia, que aquí tenim molts nens amb moltes malalties de base genètica, però també a nivell de la salut mental i social, perquè també tenim molts nens i molts joves amb patologies mentals i relacionades. Dit això, vull donar la benvinguda a les quatre escoles que avui participareu en aquesta jornada. L'escola St. Peter's, l'escola Pia de Granollers, que crec que és el grup que ve de més juny i em sembla que estan ja aquí, el Col·legi Claret i el Col·legi Montserrat. Per nosaltres aquesta col·laboració amb aquest projecte i amb altres iniciatives amb les escoles és molt important i poder avui compartir aquesta hora més o menys i mitja que estarem avui tots plegats és molt rellevant i molt significatiu perquè en aquest hospital, malgrat veieu que estem rodejats, no, de parets i que estem una mica fora del centre de Barcelona, tenim una filosofia que es diu l'hospital líquid d'intentar anar allà on estan, no, els nens, les nenes, inclús no només a la ciutat de Barcelona o Rodalies, sinó més enllà. Per això fem aquestes plataformes per arribar a aquella població que pugui estar interessada en les coses que fem. Dit això, jo us faré una petita presentació de què és Science for Pandemics. Potser els vostres mestres ja us han posat una mica en antecedents, però la part més important d'aquesta jornada és la que us explicaran els nostres experts que els tinc aquí a la taula al meu costat. Per una banda, el doctor Pere Millat, que ell és pediatre, investigador i després us explicaré una miqueta més a què es dedica, que treballa a l'Institut Global de Salut, ISGlobal, ¿vale?, que és una entitat que col·labora en aquest projecte i en molts altres aquí a Sant Joan de Déu i que fa recerca a nivell global amb temes que són, no?, de primera preocupació per la salut dels nens, però també de la població adulta. I la segona persona que ens acompanya i que és experta investigadora d'aquest projecte és l'Anna Mora, que ella treballa a Sanofi, que és una companyia farmacèutica, perquè malgrat, no?, en els hospitals i en els centres acadèmics fem recerca, quan aquella recerca, per exemple, és un tractament, algú l'ha de, no?, de portar a la realitat en format, doncs, de pastilla, xarop o el que sigui, i les companyies farmacèutiques ens ajuden molt a passar, no?, des del laboratori a la fase d'assaig clínic que avui us explicarà l'Anna, a tenir possiblement doncs, un tractament per malalties que igual a dia d'avui no el tenen. I això són els assajos clínics, perquè en pediatria, al contrari que en el món de l'adult, el 95% de les malalties, i en tenim milers, no centenars, milers, no tenen tractament. Per tant, hem de fer molts assajos clínics i hem de fer molta, molta recerca. Dit això, què és Science for Pandemics? Science for Pandemics és un projecte que té un finançament, una ajuda de la Comissió Europea, que es dissenya en un moment que tots hem viscut, que és la pandèmia de la Covid, en el que vam fer moltes iniciatives d'investigació i entre algunes d'aquestes iniciatives vam veure que era necessari, evidentment, treballar doncs, quan aquestes malalties les tenim entre nosaltres i les hi han conviscut molts mesos i, en aquest cas, més d'un any, però també per nosaltres era important prevenir-les i saber-les gestionar, perquè aquestes malalties que són infeccioses, si nosaltres sabem com gestionar-les, normalment evitem que vagin a més. I vam pensar, com ho podem fer? Si ho fem en un format doncs, molt convencional, possiblement sigui poc atractiu i la població juvenil, que és amb la que nosaltres treballem, doncs, possiblement no entengui el contingut, no?, pedagògic, el contingut educatiu d'aquest projecte, que al final el que busca és prevenir o gestionar les pandèmies. Llavors, d'aquí ve la idea de la gamificació, és a dir, fer un videojoc que la versió beta està accessible a la web perquè nosaltres, en primera persona, puguem interactuar amb diferents escenaris i diferents rols i prendre decisions, perquè al final hi ha molts aspectes de la nostra salut que tenen que veure amb la decisió que prenem en el moment adequat. Vale? Això és, per una banda, el Science for Pandemics. És un programa científic perquè, malgrat fem servir un videojoc, no treballem amb malalties que no existeixin o realitats o dades que no existeixin. Per tant, al darrere hi ha hagut un treball impressionant dels nostres investigadors i els hi vull agrair en primera persona i en públic avui per fer aquesta recollida d'informació de les malalties que inclou aquest joc i que
allò que nosaltres fem com a interacció amb el joc estigui basat en la realitat i tingui les conseqüències que li toca tenir. Si nosaltres tenim doncs, una malaltia que és fàcilment prevenible amb una vacuna, perquè sabem que aquella vacuna té una eficàcia molt, molt elevada, del 95%, això és una dada no? d'eficàcia molt elevada, doncs que realment evitem que aquella malaltia s'estengui en aquest videojoc que té o tindrà en el futur 8 escenaris diferents. I al final també, en tercer lloc, és un programa de participació o una oportunitat de fer recerca col·laborativa. I avui us demanarem col·laboració i esperem que en el futur també la puguem tenir de vosaltres, perquè si no us preguntem a vosaltres coses i recollim dades directament de vosaltres, mai podem fer recerca en segons quines temàtiques. Vale? Bueno, això és una mica el que us he explicat. Aquí teniu algunes imatges del joc. Per nosaltres, com us he dit, és important, no?, el concepte de la prevenció de la malaltia, però també és important que conegueu aquestes malalties. Algunes les tenim... Espera un segon. Com us he dit, mentre entren els companys, la part important no és la meva. Per tant, el que s'han perdut no és greu. La part important és la dels investigadors. Benvinguts. Ah, vale. Esto es lo que se conoce en ciencia como ley de Murphy. Vaga de bus. No pasa res. Una de les coses que normalment no mirem, si hi haurà una vaga, a vegades mires, no coincideix, depèn, vols fer un congrés o alguna cosa, coincideix amb alguna cosa similar i si pots intentes canviar la data. Però el tema de les vagues encara no el controlem i afecta a vegades més del que ens esperem. Bueno, pues venga, seguim. Donar-vos la benvinguda. Vale? Simplement estava fent una petita introducció i com deia fins ara la part important no és el que jo us estic explicant, sinó el que explicaran ara els nostres investigadors. Vale. Pues en resum, us deia, no? És un, com us explicava, un projecte que és molt polivalent i que té tres àrees importants de treball. L'educativa, vale? Torno enrere perquè els companys puguin seguir el fil, l'educativa, la científica, però sobretot la de recerca. Vale? Per nosaltres aquesta és la que té més impacte perquè omplint els qüestionaris que en aquest moment estan operatius, nosaltres tenim la capacitat d'analitzar informació, prendre decisions i possiblement fer algun projecte o alguna intervenció que a dia d'avui no estem fent i per això podem detectar accions que són de millora. Com us comentava, el joc és un serious game, està basat en dades reals i té en compte diferents aspectes de les malalties infeccioses. No entraré ara en detall perquè us ho explicaran més endavant, però sí que vull fer èmfasi en això perquè aquells que jugueu a videojocs, moltes vegades el concepte de serious game és perquè el joc sembla real, realista, però no vol dir que després no hi hagi ficció amb l'escenari o amb el, no, amb el món en el que passa aquell joc. En aquest cas no, tot està sostingut amb dades i informació científica. Important també que sapigueu que aquest projecte té una pàgina web, que tenim xarxes socials, tenim Instagram, us animem a que ens feu un like, que això també és un indicador de que us agrada el tema i el projecte, i també tenim un canal de YouTube on pengem, no?, diferents tipus de recursos i activitats fetes. Pels mestres que esteu aquí, tenim també un kit d'activitats pedagògic per fer a l'aula. Per tant, si voleu anar més enllà del que avui treballarem aquí a la jornada amb els vostres alumnes, podeu accedir a aquest toolkit. Aquells que vulguin anar una mica més enllà i els agrada el repte de fer-lo en anglès, també està disponible en anglès, a part de castellà. I bàsicament està centrat en explorar i aprendre més sobre ciència ciutadana, que esperem que avui, no?, la idea general us l'endueu, però és un concepte molt ampli i que no només es pot aplicar al món de les ciències de la salut. De part meva això, donar-vos les gràcies i la benvinguda i cedeixo la paraula al doctor Pere Millat, que us farà aquesta introducció a què és la ciència ciutadana i per què és important. Moltes gràcies. Vale. Bon dia. Com ha dit la Begoña, em dic Pere. Jo soc metge de malalties infeccioses. Treballo sobretot en població vulnerable, com nens, en països de baixa renta i en malalties que afecten a la zona tropical, com per exemple la malària. En el cas del projecte de Science for Pandemics, soc un dels encarregats
de la part del contingut científic educatiu del videojoc i juntament amb l'Anna treballo la part de la ciència ciutadana. Llavors, avui la meva part us explicaré una miqueta què és la ciència ciutadana i després farem una petita part sobre les vacunes. En quant a la ciència ciutadana, és una forma d'investigació científica que nosaltres diem que és col·laborativa. És col·laborativa perquè tant científics com ciutadans treballen alhora per fer aquesta investigació i busca entendre problemes del dia a dia de la nostra societat. I diem que és oberta i universal perquè tothom pot accedir a ella, veure els resultats, participar i entendre-la. Llavors, com fem ciència ciutadana? Bàsicament hi ha tres maneres de fer ciència ciutadana. Una és amb qüestionaris online per entendre opinions, sensacions o problemes de la societat. Aquests qüestionaris online estan dissenyats per un equip científic. Una altra manera és fent una recollida de mostres biològiques dins d'un estudi. Aquestes mostres biològiques són mostres que donen als ciutadans i que no necessiten un personal sanitari per recollir-les, no? És a dir, per exemple, una mostra de saliva. O una tercera manera és mitjançant apps amb dispositius de geolocalització. Són apps de mòbils que els ciutadans es baixen en el seu dispositiu i ens ajuden a geolocalitzar problemes. Doncs bé, què necessita la ciència ciutadana? Com a tota ciència, necessita un protocol científic. El protocol científic és un conjunt d'instruccions que són les mateixes per a tothom que hi vulgui participar en el projecte, té les mateixes eines i amb la mateixa precisió. És a dir, ens ajuda a que aquest projecte es pugui fer igual a un país com, per exemple, a Perú, a un altre país com Portugal o un altre com Xina. Per altra part, necessita una gran quantitat de participació. Necessitem que molta gent participi per tenir una gran quantitat de dades o de mostres recollides. D'aquesta manera, els resultats que tindrem són significatius i generalitzables. És a dir, si tornem a repetir aquest estudi amb les mateixes condicions, tornem a tenir els mateixos resultats. Després, necessitem que aquestes dades o aquestes mostres siguin fàcils de recollir, és a dir, coses que el ciutadà de peu pugui al dia a dia recollir o donar, no? Com hem dit, una mostra de saliva, per exemple. I, per últim, necessita que hi hagi un equip científic especialitzat per poder analitzar aquestes dades o aquestes mostres. Un exemple de ciència ciutadana és la campanya Colección Ratón Pérez. Aquesta campanya es fa des de fa 10 anys i cada any milers de nens donen les seves dents de llet quan cauen i de manera voluntària, i això ens permet entendre com va canviant l'estructura de la boca, de la flora microbiana de la boca i depenent de la zona d'on es troben aquests nens i donen els dents, doncs podem veure diferències en factors ambientals. Un altre exemple és amb una app de geolocalització, que és la Mosquito Alert Project. El Mosquito Alert Project és un projecte que es va crear fa ja 5 o 6 anys. Es va crear, bueno, aquí a Barcelona, a la ciutat, i en què és una app que es baixa en el mòbil i ens ajuda a identificar mosquits tigre que transmeten malalties. Hi ha un específic mosquit tigre que transmet malalties com, per exemple, el virus de la Zika, de la febre del Nil o de la febre groga. Llavors, el que fa aquesta app és que els ciutadans la tenen al mòbil i prenen fotos de mosquits. Això es puja a la web i els entomòlegs, que són els científics que s'encarreguen d'identificar mosquits, doncs identifiquen si aquest mosquit és un mosquit tigre que és els portadors d'aquestes infeccions. Llavors, amb això es fa un mapa d'on es troben aquests mosquits tigre dins de la ciutat i s'actua, no? S'envia un equip d'experts per disminuir la població de mosquit tigre, per exemple.
Llavors, ara us presento els nostres projectes de ciència ciutadana. A la nostra web de Science for Pandemics tenim aquests dos projectes actualment. Un és sobre l'acceptabilitat de les vacunes a la població adolescent i l'altre sobre els assajos clínics descentralitzats a la població adolescent. Val? El d'assajos clínics més endavant ho farem junts amb l'Anna i sobre el de les vacunes us convidem a que entreu a la web i el pugueu omplir. Llavors, per què hem escollit aquests temes? Doncs, pel que fa a l'acceptabilitat de les vacunes en adolescents, la falta de vacunar-se és una de les top 10 amenaces en salut global des del 2019. I sabem que entre el 14 i el 35% dels pares i mares europeus tenen dubtes sobre vacunar els seus fills. I això és perquè hi ha hagut una pèrdua de sensació de perill enfront a les infeccions, perquè hi ha una pèrdua de confiança en el sistema de salut i perquè hi ha països que hi ha problemes d'accés a les vacunes, o bé perquè s'ha de pagar o perquè hi ha una distància gran entre el poble i el lloc de vacunació. I sabem aquesta informació amb pares i mares, però no sabem què en pensa la població adolescent d'Europa. Per tant, hem preparat aquest estudi. I l'altre estudi és per entendre com és millor fer aquests assajos clínics. No? En un assaig clínic és important que un gran número de persones participin i acabin l'estudi, però ens trobem que hi ha molts que no acaben. Per tant, un dels possibles motius és que haver d'anar a l'hospital a cada visita ho fa complicat. I creiem que els dispositius digitals ens poden ajudar a millorar aquest reclutament de participants i que acabin l'estudi. I volem saber què pensen els adolescents. Molt bé. Doncs ara us parlaré una miqueta sobre les vacunes. Doncs primer una miqueta d'història. No tenim vacunes des de sempre, però sí que tenim infeccions des de sempre. És a dir, l'ésser humà sempre ha estat en contacte amb microorganismes que ens han fet emmalaltir. I des del segle XV, la infecció de la verola humana és una infecció que fa unes taques a la pell, febre, i el 10% de la població acaba morint. Des del segle XV es va intentar prevenir la verola i el que van fer és que exposaven en el virus de la verola a poblacions de persones per veure que sí, amb quantitats petites feien la infecció però no emmalaltien. Però van fallar, és a dir, ficant el mateix virus de la verola a persones, acabaven emmalaltint i morint. Llavors, l'any 1796, Edward Jenner, que va ser un metge britànic, va fabricar la primera vacuna amb un efecte protector contra la verola. Com ho va fer? Doncs va veure que hi havia una infecció molt similar a les vaques, que era la verola de les vaques, i que els munyidors de vaques s'infectaven d'aquesta infecció i només els creava com una espècie d'úlceres a les mans, però no emmalaltien de manera greu. Llavors, aquests munyidors, després, quan entraven en contacte amb la verola humana, amb persones que estaven infectats de verola humana, no s'infectaven i no morien. No? Llavors, el que va fer és que va agafar una mica de pus de les úlceres d'aquesta infecció de la verola de la vaca i se la va injectar a nens. I després, aquests nens, quan entraven en contacte amb altres nens que tenien verola humana, no emmalaltien. És a dir, havia aconseguit que tinguessin una certa immunitat i que no s'infectessin de la verola humana, que era la que matava. Llavors, clar, ara, evidentment, les vacunes no es fan així, no es fan amb pus de gent que s'ha infectat d'altres infeccions, sinó que s'han anat millorant, no? I la verola va aconseguir ser la primera malaltia infecciosa erradicada l'any 1980 degut a les vacunes. Llavors, ara aquí us explico una miqueta. Aquesta diapo igual és una miqueta complicada. Us explico com funcionen una mica les vacunes.
quan tenim un contacte amb un patogen, un microorganisme, ja sigui virus, bactèria, paràsit o fong, ens infecta, no? I llavors el nostre cos respon i moltes vegades, sobretot quan és la primera infecció, qui guanya és aquest patogen, no? Llavors acabem emmalaltint i una quantitat elevada de gent acaba morint. Quan ja entrem en segon contacte amb aquesta infecció, el nostre sistema immunitari s'activa perquè té memòria i llavors ataca aquesta infecció i evita que sigui una infecció greu. Llavors, l'antigen és la part d'aquest patogen, d'aquest microorganisme, que activa el sistema immunitari i reacciona creant aquests anticossos. Els anticossos és com si fossin els soldats de la defensa. Llavors, el que fem amb les vacunes és que agafem aquest antigen, és a dir, no agafem tot el virus o la bactèria sencera la majoria de vegades, sinó que busquem quin és l'antigen que estimula el sistema immunitari i crea aquests anticossos sense infectar a la persona. I què passa? Que com que és aquest antigen que moltes vegades està debilitat, moltes vegades les vacunes necessiten múltiples dosis per estimular aquests anticossos. Aquí veieu el calendari vacunal. El calendari vacunal està en tots els països d'Europa i en la majoria del món i és un indicatiu de les infeccions. Està fet amb les infeccions que tenim de manera més freqüent en el nostre país i per les quals tenim vacuna. Llavors, com veieu, normalment es vacunen els nens quan són en edats molt tempranes. Per exemple, amb els 2 mesos de vida ja comencem a vacunar-los i és perquè encara no han arribat a estar en contacte amb aquest patogen, no? Llavors, ens hem de preparar abans d'estar en contacte. Aquí en vermell us he subratllat una vacuna que és una mica especial, que és la vacuna del papiloma humà. El virus del papiloma és un virus que es transmet per via sexual i el que fa és que fa unes berrugues a la zona genital que normalment es curen soles, però el virus queda allà i al llarg dels anys acaba provocant un tipus de càncer concret. Llavors, vacunem els nens i nenes d'entre 11 i 12 anys del papiloma virus perquè es considera que és abans de que comencin a tenir relacions sexuals i això ens evita dues coses. Primer, que s'infectin per aquest virus, pel virus del papiloma humà, i segon, disminueix la quantitat de càncers produït per aquest virus, no? Perquè ens evita infectar-nos i, per tant, evita que malaltim de càncer dels càncers que crea aquest virus. Com sabem que una vacuna és efectiva i segura? Doncs bé, totes les vacunes han de passar un procés d'investigació. Aquí teniu les diferents fases per les que passen les vacunes abans de que ens les podem posar nosaltres. Doncs primer hi ha una fase preclínica, que això és una fase de laboratori. Aquí el que fem és busquem aquest antigen que és el que crea la immunitat, no? Això es fa al laboratori. Després, amb moltes vacunes, necessitem provar-ho en animals abans de passar a humans per entendre quina és la quantitat d'anticossos que crea i si realment és segur. Llavors, a partir d'aquí ja passem a la fase clínica. La fase clínica té com 3 subfases. La primera és un assaig clínic que es fa amb un grup reduït de persones sanes, amb unes 100 persones habitualment, i aquí intentem entendre quina és la millor dosi de la vacuna. A part, mirem la seguretat i l'eficàcia. A la fase 2 ja és entre 200 i 500 persones i aquí mirem quina és la vacuna més adequada i també mirem la seguretat i eficàcia. A la fase 3 dels assajos clínics es fa en milers de persones a diferents països del món. I aquí el que fem és comparar la vacuna amb un placebo. Un placebo és una substància que no té ni benefici ni perjudici. I revisem aquí una altra vegada l'eficàcia i la seguretat. Llavors, quan ja sabem que són segures i eficaces, les comencem a comercialitzar, aquestes vacunes, que seria l'última fase, la fase 4 o fase de comercialització.
Llavors, durant tot el temps de comercialització, moltes persones, milers, milions de persones en tot el món s'administren la vacuna, però continuem mirant que sigui segura. I per últim, unes poques diapos sobre altres dades sobre vacunes, i és que les vacunes funcionen. Aquí, per exemple, en aquest gràfic, és la mortalitat infantil en tot el món des de l'any 1990 fins al 2017. És a dir, en 30 anys s'ha disminuït bastant la mortalitat infantil. I veiem que, sobretot, és a causa de les infeccions que tenen una vacuna. Això que està en colors són totes les infeccions de les quals tenim vacuna. Llavors, la mortalitat infantil per infeccions que tenien vacuna l'any 1990 era de 5,5 milions i en el 2017 era de 1,8 milions de nens. Per tant, podem dir que les vacunes funcionen. Però encara queda molta feina a fer. I un dels problemes que tenim és la distribució a nivell mundial de les vacunes, no? I és que la distribució no és equitativa. Aquí tenim un exemple de què ha passat amb la vacuna del Covid, i és que en països rics, com per exemple Estats Units, Canadà o països d'Europa, més del 80% de la població s'ha pogut vacunar. Mentre que en països, els que teniu en groc, per exemple, molts països d'Àfrica, menys d'un 20% de la població s'ha pogut vacunar perquè no han tingut accés a aquesta vacuna del Covid. I altres coses també curioses sobre les vacunes és que, per exemple, en el nostre calendari vacunal no tenim vacunes d'infeccions que aquí no tenim, no? Perquè no estarem en contacte amb elles. Però si fem un viatge internacional, sobretot a països del tròpic, hauríem de visitar la consulta del viatger perquè és possible que necessitem vacunes per infeccions que allà sí que n'hi ha i aquí no. Bé, no sé si he anat una mica ràpid o... llavors, aquí pararem una miqueta i no sé si teniu preguntes. Abans de la sessió us hem demanat que si ja teníeu preguntes sobre les vacunes, ens les enviéssiu. I aquí hi ha alguna d'elles que les intentarem respondre. Però abans de res, m'agradaria, doncs, si hi ha algú a la sala que volgués fer alguna pregunta directa, doncs, podem començar per les preguntes que tingueu. Som-hi. Veig que no hi ha cap voluntari o voluntària. Llavors, una de les preguntes que ens han anat preguntant bastant i que ens heu enviat és quant de temps es triga a elaborar una vacuna. Habitualment, el temps d'elaboració d'una vacuna són uns 10 anys. Són 10 anys perquè els recursos són limitats i no n'hi ha molts científics que estiguin dedicats a fabricar vacunes. Llavors, passar d'una etapa, no, de les que hem anat veient, d'una etapa a l'altra, triga molt de temps, no? Una cosa que ens han anat preguntant en webinars és què ha passat amb la vacuna del Covid, no? Si habitualment triguem 10 anys, perquè amb la vacuna del Covid hem tingut un any només fins a tenir vacuna. Això és perquè hi ha hagut un estat d'emergència i molts equips científics s'han posat a treballar per trobar aquestes vacunes. Llavors, hem escurçat molt el temps de fabricació de vacunes, sobretot perquè hi havia molts científics dedicats a això i també perquè hi havia més diners implicats, no? A diferència, per exemple, jo us porto al meu terreny, que és la vacuna de la malària, fa 40 anys que s'està darrere d'una vacuna de la malària. I ara fa poquet s'ha aprovat una, però que té només una eficàcia del 50%. No? Llavors, és una vacuna, doncs, que a països com els nostres potser no interessa tant i llavors no n'hi ha tants recursos. Una següent pregunta ha sigut què s'ha de tenir en compte a l'hora d'elaborar una vacuna, els passos. No? Jo crec que aquesta ha quedat una mica clara amb les explicacions que hem fet o com s'elabora una vacuna. No? Ja hem vist que hi ha una fase preclínica, la fase clínica i després la fase de comercialització. Com se sap que una vacuna és fiable i ja es pot comercialitzar? Doncs perquè va passant de manera correcta totes aquestes fases que hem anat veient. Quants tipus de vacuna hi ha? Doncs, bueno, aquí
hi ha molts tipus de vacuna, no? Hi ha vacunes que tenen en compte els antígens, no? Que hem vist que són els que estimulen el sistema immunitari. Doncs l'antigen que estimula, per exemple, una infecció pot ser diferent al que estimula una altra infecció. Llavors, hi ha vacunes que tenen el virus sencer o la bactèria sencera i està morta per fer aquesta estimulació del sistema immunitari. Hi ha altres vacunes que tenen una part només d'aquest virus, que seria aquest antigen. I això, doncs, per exemple, seria la part de la vacuna de la Covid té la part de l'ARN del virus. O hi ha altres vacunes que tenen una toxina que és la que fabrica la bactèria, no? Com per exemple la del tètanus. O sigui, hi ha diferents tipus de vacuna. Altres preguntes, doncs perquè hi ha unes vacunes que tenen més efectes secundaris lleus que altres, com per exemple dolor al braç, mareig, mal de cap, inflamació. Això habitualment és perquè dins de la vacuna no només hi ha l'antigen, sinó que hi ha excipients, no? Que són productes que són els que ens fan realment pues, que allò es pugui absorbir d'una certa manera o que acabi funcionant quan està conjuntament amb l'antigen, no? Llavors, a vegades aquests excipients doncs, fan una mica de molèstia en el braç o quan hi ha vacunes que donen febre és perquè l'antigen que posem estimula molt el sistema immunitari, no? Llavors el sistema immunitari fa una reacció una mica exagerada i llavors fa un parell de dies de febre. Vinga, una altra pregunta és com es poden saber els efectes secundaris abans de l'administració de la vacuna. Doncs això ho sabem doncs, perquè hem anat passant tots aquests assajos clínics i hem anat, no, els científics van apuntant a tots aquests efectes secundaris i amb quina quantitat, amb quina freqüència es van presentant. I després, aquesta última és perquè s'administren vacunes diferents per la mateixa malaltia segons l'edat i el gènere, com va passar, per exemple, en la vacuna del Covid. Sí. Doncs sí que és veritat que segons l'edat hi ha vacunes que s'administren de manera diferent, no? Això és doncs, perquè en determinades edats doncs, hi ha vacunes que donen més efectes secundaris o hi ha vacunes que creen millor estimulen millor aquesta immunitat depenent d'en quina edat s'administren. I pel que fa al gènere, habitualment no conec cap vacuna que sigui diferent pel gènere masculí o femení. Perquè bueno, ara sí que fa molt temps enrere potser els estudis es feien en gènere dispar, però actualment els estudis es fan amb els dos gèneres. Molt bé, no sé si vaig molt ràpid. Esteu bé? Voleu preguntar alguna cosa més? Vale, pues llavors dono pas a l'Anna, que us acabarà d'explicar la part dels assajos clínics. Hola, bon dia. Gràcies a tothom per estar aquí avui i també agrair doncs, a la Begoña i a tot el seu equip de Sant Joan de Déu haver-nos convidat avui per parlar-vos d'assajos clínics. Jo sóc l'Anna Mora, treballo a la unitat de recerca clínica d'una multinacional farmacèutica. La unitat de recerca és el departament que s'encarrega de fer els assajos clínics. Vale? Els medicaments es produeixen i es desenvolupen des de les companyies farmacèutiques, però realment on es proven és als hospitals i perquè els pacients estan als hospitals. D'acord? Llavors, avui estic especialment contenta de compartir aquest tema amb vosaltres perquè el dissabte doncs, és el Dia Internacional dels Assajos Clínics i bueno, no se m'acut millor manera de poder-ho celebrar compartint doncs, aquest tema amb vosaltres. No? Llavors, per començar, us posarem un vídeo que s'ha fet des de l'hospital que us explica molt bé com es desenvolupen i aspectes molt particulars no? que de vegades són difícils d'entendre sobre els assajos clínics. Vale. Llavors, si us sembla, hi podem posar el vídeo. Falta l'àudio. Se desarrolla un primer estudio en personas.
un grupo de entre 20 y 100 niños y adolescentes enfermos toman una cantidad reducida de la medicina y valoramos cuál es el efecto en su cuerpo. Queremos saber qué es seguro. Fase 2. Cantidad. Participan de 100 a 500 pacientes. Tenemos que encontrar la cantidad mínima de fármaco que logre mejorar la salud del paciente y causar los menores efectos secundarios. Pero, ¿qué son los efectos secundarios? Los efectos secundarios son efectos no deseados, como la aparición de dolor de cabeza, sarpullido en la piel o sequedad de boca. Cada persona es distinta y ante una misma medicina puede reaccionar de diferente manera. Los investigadores necesitan conocer los efectos secundarios del fármaco que están probando. Por eso, es muy importante que el paciente le explique a su médico cualquier molestia o sensación extraña que sienta. Los efectos secundarios, en caso de producirse, tienen que ser menores que los efectos positivos que aporta el medicamento. Fase 3. Comparativa. Participan de 1.000 a 5.000 pacientes. En esta fase, comparamos el efecto de la medicina con otros tratamientos existentes o con un placebo si no hay tratamiento para la misma enfermedad. Queremos asegurar que el nuevo fármaco es la mejor opción. ¿Qué es el placebo? Se ha comprobado que un paciente, por el hecho de recibir un tratamiento, puede sentirse mejor, sin necesidad de que el tratamiento funcione bien. Así, recibir una cápsula llena de azúcar puede hacer que un paciente mejore. Es un curioso efecto causado por nuestro cerebro. Pero se trata de una mejoría temporal que no se mantendrá a largo plazo. En nuestro estudio de un nuevo fármaco, debemos asegurarnos de que la mejoría del paciente no se debe al efecto placebo. Para ello, compararemos los resultados de un grupo de pacientes que toma el medicamento real con otro que cree estar tomándolo, pero en realidad recibe placebo. El placebo tiene el mismo aspecto que el medicamento, aunque no contiene la medicina. El estudio solo funcionará si ni médicos ni pacientes saben qué grupo toma la medicina y qué grupo no. Al final del estudio, se comparan los resultados de los dos grupos. Si quienes han tomado el medicamento presentan mejores resultados, se ha conseguido el objetivo y se puede autorizar el medicamento para administrarlo a más niños. Fase 4. Observación. Cuando el medicamento llega al mercado, el trabajo de los investigadores continúa. Siguen estudiando los efectos secundarios, la efectividad y garantizar tu seguridad. Como ves, el camino que sigue un medicamento o tratamiento hasta llegar a nuestras casas es largo y complejo. Desde que se plantea una idea en un laboratorio hasta que se prueba un fármaco y finalmente se valida, pueden pasar más de 7 años y muchas ideas se quedarán por el camino. Solo una de cada 10.000 moléculas investigadas llega al mercado. ¿Por qué empezar entonces? Sin la investigación no existirían los avances de la ciencia y la medicina que conocemos. Es una larga cadena que se sucede a lo largo del tiempo y que tenemos la responsabilidad de continuar para quienes vienen detrás. El paso que vas a dar ayudará a muchas personas en todo el mundo. Piensa que hay más de 2.200 millones de niños. Y no estarás solo en el camino. En los últimos 10 años, más de 200.000 niños han participado en ensayos clínicos en diferentes países. Actualmente, hay más de 7.500 ensayos clínicos con niños. Y en este hospital, hay más de 100 en marcha. Pero lo más importante son todos los niños que se beneficiarán del conocimiento que se adquiera. Y todos los investigadores que seguirán trabajando sobre este conocimiento. El bienestar de los niños y el avance de la ciencia comienzan con un pequeño paso. Una pregunta. Una idea. ¿Te unes a nosotros? Molt bé. Doncs esperem que us hagi agradat i l'hagueu entès bé. Bueno, avui us volíem... Moltes coses ja passa una. Avançant, sí. No? Amb l'explicació del Pere i també amb el vídeo. Però bueno, avui volíem fer unes pinzellades i que us pugueu emportar a casa doncs, una sèrie de missatges claus, no? per entendre millor el que són els assajos clínics. Els assajos clínics són estudis que estan dissenyats per respondre a preguntes específiques, no? Per un determinat fàrmac que afecta la salut o malaltia en particular.
Sobretot aquests estudis van dirigits a veure doncs, la seguretat fonamentalment i els beneficis que pot tenir doncs, aquest nou tractament. L'objectiu, o sigui, d'un assaig clínic pot ser o bé trobar un medicament per una malaltia que encara no en té, o bé també comparar tractaments ja existents per veure quin és el millor per tractar aquesta malaltia. I el que és important destacar que és que ho porten a terme doncs, professionals de la salut en centres de recerca o hospitals com aquest. Per explicar-vos com es desenvolupen els assajos clínics, de fet, abans, bueno, ja ho hem vist, no? Tant el vídeo com el Pere, seria les fases i les etapes, no? de la recerca clínica. Com ho hem vist abans, per no repetir-vos, simplement, o sigui, destacar doncs, quatre punts molt importants. El primer és que entengueu que a recerca clínica ens referim a tota la recerca que es fa prèviament d'aprovar-ho en humans, en persones, que és la recerca que es pot fer o bé en animals o bé in vitro, no? amb línies cel·lulars. I llavors, una vegada que es tenen aquestes dades, aquestes primeres dades, no? de les molècules que estem provant, doncs ja entrem en la fase clínica, que ja és la fase amb humans. Llavors, això es divideix en diferents fases, no? amb diferent complexitat. La primera fase, doncs, aquests medicaments es poden provar o bé en voluntaris sans o bé en pacients i es prova en un grup molt, molt reduït, no? de persones. I aquí, sobretot, el que ens interessa és veure el que diem el perfil de seguretat. Això vol dir quins efectes secundaris, no? o quina toxicitat doncs, pot haver pel fet de provar per primera vegada el fàrmac. Després, una vegada que s'han vist resultats positius, no? i que es pot tolerar aquest fàrmac, doncs es passa a una següent fase una mica més àmplia, no? que participa més gent, amb pacients, i aquí, a més de la seguretat, sobretot ja es comença a veure doncs, l'eficàcia. Es vol saber, tenir dades, si el medicament comença a funcionar o no. I aquí és també on s'estableix el nivell de dosi. No? Quina dosi doncs, serà la terapèutica, la que funcionarà. Després, la següent fase és la tercera fase, que aquí s'intenta que les condicions siguin les més semblants en el futur si el medicament es comercialitza. Llavors, la mostra de pacients que estan participant és una mostra molt més àmplia. Aquí també es vol veure l'efecte del fàrmac a més llarg termini i sobretot també serveix per comparar amb altres tractaments ja existents o bé amb placebo. I després, una vegada que tenim aquests resultats no, de seguretat i d'eficàcia, es presenten a les autoritats sanitàries que són qui aproven l'ús no, i la comercialització dels medicaments. Però després, com bé deia el Pere, es continua seguint la seguretat del pacient no, i hi ha estudis posteriors, de manera que bueno, en tot moment, ja quan es prova el medicament en el que serà la població real, no? doncs tenim manera de poder captar o poder saber la seguretat que té aquest fàrmac i detectar doncs, nous efectes secundaris. D'acord? O sigui, com veieu, és un procés molt llarg. O sigui, la mitja són 6-7 anys, de vegades més, fins a 10 anys. I per això, per exemple, en el cas de la vacuna del Covid, ha estat una fita capdalt per la ciència, no? el ser capaços com a societat de desenvolupar doncs, unes vacunes en un any, quan realment tot el procés de desenvolupament d'un fàrmac és tan llarg. D'acord? També hem parlat del placebo, el vídeo, no? És un concepte una mica complex, però jo crec que de mica en mica ja es va entenent. No? El placebo doncs, és un tractament que no té cap substància activa. El que es fa és, doncs, per poder comparar amb tractaments actius, s'enmascara, que es diu, vol dir que la forma farmacèutica, la presentació del medicament és exactament igual, de manera que tu veus les dues pastilles i no sabries diferenciar per fora quina és placebo, o sigui, quina no té un tractament actiu i qui té el medicament. Llavors, el que es fa és dividir els pacients que participen en un assaig clínic per grups. No? Llavors, això s'assigna aleatòriament, que es diu, això vol dir que es fa l'atzar. Es divideix en dos grups, un que doncs, sí que prendrà el medicament i l'altre doncs, prendrà el placebo. No? I això es fa, com deia el vídeo, no? perquè hi ha un efecte placebo que se'n diu, que és que hi ha pacients que pel fet de només de ser tractats doncs, ja presenten una milloria encara que sigui durant un curt temps. No? Llavors, d'aquesta manera, ja, comparant aquests dos grups, es pot saber realment si el medicament és eficaç. Llavors, en aquests casos, o sigui, són estudis que en diem de doble cec, perquè ni el pacient ni l'investigador
O sigui, el metge, no?, sap exactament si el que s'està prenent és placebo o medicament actiu. En el cas d'altres estudis que no es fa servir placebo, que són perquè es comparen medicaments o perquè es tracta de patologies més greus, no?, en les que no seria ètic doncs, administrar un placebo, doncs en aquest cas es diuen estudis en obert, perquè tothom sap exactament què està prenent. D'acord? I després, per continuar, sí que m'agradaria entrar en un tema una mica més diferent, que no hem parlat en el vídeo, que són els principis bioètics dels assajos clínics. No sé si heu sentit, no? Perquè realment és un concepte com més complicat, però els assajos clínics es basen, no?, en uns principis bioètics que van sortir arrel de... o parteixen, no?, d'uns codis ètics que van sorgir doncs, després de la Segona Guerra Mundial, no?, també fent una mica d'història, després dels judicis de Nuremberg, no?, la Segona Guerra Mundial, doncs, es va veure que s'havien fet doncs, pràctiques d'assajos clínics abusives, no?, i llavors això va fer que es desenvolupessin doncs, uns codis ètics específics que s'han anat desenvolupant i que es van revisant periòdicament. D'acord? Llavors, aquests principis bioètics el que busquen és protegir el pacient que participi de manera que s'asseguri la seva dignitat i els seus drets fonamentals. Llavors, es basen sobretot en quatre principis molt bàsics, no? Un seria el de no maleficència, vol dir que en un assaig clínic sobretot el que has de buscar és no fer mal al pacient, de manera que tu no pots plantejar un estudi que saps que no tindrà doncs, una rellevància científica en el sentit que saps que està mal plantejat o que no li portarà cap benefici al pacient. Després, el principi de justícia, que vol dir que tingui tothom les mateixes oportunitats en el sentit de no fer diferències segons el tipus de població, no?, que participi als estudis i que la càrrega que suposa participar a l'estudi i també els beneficis, no?, que en aquest sentit es reparteixi d'una forma equitativa entre tots els participants. Després tenim el principi de beneficència, que és el principi que el que promou és que d'alguna manera es minimitzin els riscos, no?, que suposa participar en un estudi i que es maximitzin els beneficis que es puguin que puguin rebre, no?, els pacients pel tractament. O sigui, el que es promou d'alguna manera és el benestar, no?, del pacient, però minimitzant al màxim doncs, els riscos, no?, que pot haver. I després el principi d'autonomia, que aquí el que es basa en que és que les persones que participen en un estudi tenen una autonomia, un poder de decisió, no? Sobretot s'ha de vigilar en poblacions que tinguin aquesta autonomia més reduïda pel motiu que sigui, i això s'articula en un document que es diu consentiment informat, no? Que és un document en el que el pacient dona el seu consentiment a participar en un estudi, vale? I garanteix els seus drets, no?, de participació, però que és important que aquest document, abans de signar-ho, no?, doncs que l'investigador, el metge, doncs li pugui explicar ben bé en què consisteix l'estudi, quins procediments li faran, no?, durant quines proves mèdiques li faran durant aquest assaig clínic i després els possibles doncs, risc i beneficis que es pot trobar al participar, no?, en l'estudi. I que és important saber que el pacient en qualsevol moment pot retirar el seu consentiment, no?, de forma voluntària i pot deixar de participar. D'acord? En el cas dels assajos per a adults és el consentiment informat. En el cas d'assajos pediàtrics, no?, per menors, doncs, el nen en aquest cas o l'adolescent doncs, ha de donar el seu també consentiment en forma de sentiment i també els pares. Llavors, tot aquest conjunt de principis que hem comentat, no?, realment hi ha una institució que vetlla perquè es compleixin, que és el comitè ètic dels hospitals. I aquest, per poder portar a terme un assaig en un hospital, no?, aquest comitè doncs, ha de revisar, no?, tot aquest, que es compleixin aquests principis i és el que dona l'autorització i l'aprovació per poder dur a terme doncs, aquest estudi, aquest assaig als hospitals. D'acord?
No sé si teniu alguna pregunta, també. S'ha entès molt bé? Sí? Molt bé. Endavant. Tu has dicho que el investigador este quiere investigar lo que va a pasar si le da la vacuna. Y que el niño tiene que firmar que sí que quiere, ¿sabes? Pero ¿cómo le va a explicar lo que va a pasar, lo que le puede pasar si está investigando? Muy buena pregunta. En este caso se basa en toda la información previa, o sea, que ha habido, como he explicado, hay fases previas, ¿no? Hay estudios previos y que son los que aportan los datos de efectos secundarios que se prevén, ¿no? Que se esperan, ¿no? Que tenga los riesgos potenciales, que se llama, ¿no? O sea, que por el hecho de recibir esta medicación, pues es posible que pueda tener estos riesgos y entonces se les anticipa para que lo sepa, para que tenga toda la información y pueda decidir libremente si quiere asumir ese riesgo o no. ¿De acuerdo? Entonces, el estudio sirve para saber cuáles de los riesgos sí que pasan. Exacto, te confirma a medida que lo vaya usando más, o sea, o que se vaya probando en más gente, por eso es importante conseguir un número de muestra, ¿no? Un número de personas grande para que, bueno, que aparezcan los máximos posibles que puedan llegar a ver, ¿no? Y o sea, contra más gente lo usa, pues aparecerán nuevos porque hay a veces efectos secundarios que aparecen muy pocas veces y para que aparezcan necesitamos que los use mucha gente, ¿no? ¿Sí? Sí, adelante. ¿Sí? Ah, no, que sí, se prueban animales también antes de personas. Sí, sí, sí. Primero, lo primero es la fase preclínica, que llamamos, que se prueba en animales y después en células, ¿vale? Y ahí ya se puede anticipar de alguna manera la toxicidad que pueda tener o el efecto o un posible efecto secundario que pueda tener el nuevo fármaco. Y yo, por ejemplo, he escuchado que se usan ratones, pero ¿por qué, por ejemplo, se usan ratones y no otro animal? Por ejemplo, un mono más parecido a un humano. Pues, a ver, lo que se intenta es que sean animales con... En función del tipo de medicamento que se esté ensayando, ¿no? Se intenta que sean animales con el metabolismo lo más parecido al ser humano, ¿no? O sea, que el comportamiento del fármaco de nuevo en el animal sea lo más parecido a lo que nos vamos a encontrar una vez que se administre en humanos. En el caso de los ratones, pues en general se usa pues, roedores, ¿no? O sea, pues ratones, conejillos de indias, porque son animales que tienen una reproducción muy rápida, ¿no? Entonces, realmente tú lo puedes probar y enseguida puedes ver también incluso en la siguiente generación, ¿no? El efecto del fármaco, pero es por la facilidad del manejo y la similitud que tiene del metabolismo. ¿Sí? ¿Alguna pregunta más? Sí. En cas que li passi algú a l'adolescent que tingui l'assaig clínic, de qui és la responsabilitat? Tipo, qui és el responsable d'allò que passa? Sí, sí. En el consentiment informat, de fet, o sigui, s'informa el pacient de, bueno, que en cas, o sigui, esperem que no passi res, perquè sobretot el més important d'un assaig clínic, no? I això sí que us quedi molt clar, és la seguretat, no? El seguiment de la seguretat. I tots els esforços estan enfocats a que el pacient estigui segur. I que en un assaig clínic pots trobar que a nivell de resultat o d'eficàcia no sigui eficaç com tu esperaves, però el que sí que s'espera sempre és que sigui segur. ¿Vale? Llavors, en el cas de la responsabilitat que comentes, si passés alguna cosa, doncs, bueno, el consentiment informat s'estableix que hi ha una pòlissa, no, de responsabilitat cap a la companyia farmacèutica. O sigui, ja està previst que en qualsevol cas sempre hi hagués una cobertura. D'acord? Alguna més? Sí? No, igualment hem rebut preguntes, no? La veritat és que estic encantada amb les preguntes que ens heu enviat perquè realment demostren un grau de maduresa, no? I coneixement dels temes, tant les vacunes com assajos clínics. Llavors, no sé si tenim temps de revisar-les o... No? Doncs, si no, al final, si hi ha una miqueta, encara que sigui alguna suelta, no? Doncs podem fer-ho. Llavors, si us sembla, com abans hem comentat, una de les activitats que us volem plantejar avui és una activitat de ciència ciutadana i llavors ens agradaria, doncs, que tinguéssiu l'oportunitat de poder participar en els qüestionaris que hem plantejat. Llavors, ara el que farem, em sembla que us han dit que portéssiu el mòbil per poder-ho fer des del mòbil.
Vale. Mira, doncs heu d'anar aquesta a la pàgina que veieu de Science for Pandemics. Vale? En aquest qüestionari us explico mentre us aneu connectant, vale? Sí? Aneu aquí. Us ho podeu posar en castellà. Vale. Aneu a projectes de Citizen Science. Us explico, és un, com us explicàvem, no? Que és la ciència ciutadana. En aquest cas, la idea és poder recollir dades a través de qüestionaris que porteu en aquest sentit les vostres dades de preferència, no? Aquí veureu que està dividit en diferents parts, no? Unes primeres preguntes que són demogràfiques, que us preguntaran doncs, el gènere, la localització, no? La disponibilitat que teniu a internet. Després hi ha altres preguntes sobre informació, de com rebeu vosaltres informació d'assajos clínics i de recerca. Després teniu un altre bloc de preguntes sobre el fet de participar en un assaig clínic, quines coses penseu, eines, no? Que us anirien millor. I després hi ha una última part sobre reptes, no? Que plantegem que poden tenir doncs, l'ús de tecnologies digitals a la recerca clínica. D'acord? Bueno, si us sembla, com havíem rebut algunes preguntes anticipades, intentarem doncs, explicar molt breument, no? Algunes, perquè i si no ja us podem facilitar, no? Si no, respostes o intentarem revisar-les, vale? De totes? A veure, quina és la part més difícil o complicada d'un assaig clínic? Aquesta la pregunta és difícil, eh? També complicada, perquè es miren molts aspectes, no? Llavors, sobretot és la seguretat, que heu vist, no? Que l'hem, o sigui, constantment, ho estàvem comentant, no? S'ha d'assegurar la seguretat del pacient en tot moment i després dependrà una mica de la complexitat de l'estudi. Si, per exemple, les fases primeres, les fases 1, fases 2, que es mira precisament la seguretat, doncs, bueno, es fan més proves, no? Perquè és la primera vegada que es proven humans, llavors són estudis d'alta complexitat. Després també depèn de la patologia, els estudis en oncologia, no? Per càncer, són estudis que el tipus de tractament té un perfil de seguretat en el sentit que provoca molts efectes secundaris, no? Doncs també es segueix amb molta cura, no? I llavors són estudis especialment complexos. Com a dificultat, per exemple, el que és el coll d'ampolla, no? La part dels assajos clínics que ens costa més temps desenvolupar moltes vegades és la fase de reclutament. Això vol dir la fase en la que aconseguim el número suficient de pacients o voluntaris sans per participar als assajos clínics. De vegades són estudis que costa que la gent vulgui participar o trobar aquell pacient, no? per incloure-ho. Vale? Molt bé. A veure, com es trien els voluntaris d'un assaig clínic? Doncs... els voluntaris, en principi, o sigui, tots els estudis, o sigui, tant amb voluntaris sans com amb pacients, tenen uns criteris que se'n diuen d'inclusió i exclusió. O sigui, els d'inclusió els han de complir i el d'exclusió vol dir que no han de tenir aquest criteri, no? En el cas dels voluntaris sans, doncs, bueno, són molt més amplis, no? I són pacients doncs, que en principi no presenten cap patologia, no? I s'apunten voluntàriament, no? Es fan en centres amb una situació molt controlada, estan ingressats, no? De manera que si, com és la primera vegada que es proven humans, doncs si passa qualsevol cosa, qualsevol efecte secundari greu o emergència, doncs que de seguida, no? Doncs poden ser atesos. A veure, què s'ha de tenir en compte a l'hora de fer un assaig clínic? Doncs moltíssimes coses, no? O sigui, sobretot el pacient és el principal, no? Que estigui segur, bueno, és que és tan complexa que tenir en compte, o sigui, participen en un assaig clínic, o sigui, està format per diverses potes, no? Per una banda, doncs, els pacients, per una altra banda, els investigadors, per una altra banda, doncs, les autoritats sanitàries i reguladores, no? Que l'autoritzen, i per una altra part, doncs, les companyies farmacèutiques, no? Que desenvolupen el producte. Amb la qual, o sigui, a l'hora de tenir en compte cada fase, no? Doncs té la seva complexitat i té aspectes bueno, diferents, però el principal és el pacient, que estigui segur i a ser possible que podem arribar a un tractament doncs, eficaç.
Com sabem amb quin animal organisme s'han de fer els assajos clínics? Doncs això ja ho hem tastat abans, no? S'intenta que sigui amb, o sigui, animals que el metabolisme sigui el més semblant, no? A l'humà. I aquesta és molt interessant, la de que en sabem del biaix de gènere en els assajos clínics. Doncs aquí el que s'intenta és que estigui equiparat, no? Que sigui igualitari, no? Tant el número de dones com d'homes. Sí que s'ha vist històricament, no? Que hi ha hagut un biaix de gènere perquè s'ha tingut tendència a fer més assajos clínics o més estudis o fer més informació científica sobre patologies relacionades amb homes, no? Amb gènere masculí. I mica en mica doncs ara es va igualant, o sigui, i amb la participació equitativa, no? De les dones doncs està veient doncs efectes secundaris que puguin aparèixer doncs en dos gèneres, d'acord? Bueno, no sé, he anat una mica de pressa perquè anem una mica ajustets de temps, però espero que s'hagi pogut seguir bé i, bueno, sobretot agrair-vos la participació i l'atenció. I, bueno, cedeixo la paraula a la Begoña. Gràcies. Jo el primer que vull fer és donar-vos les gràcies per haver vingut aquí a l'hospital, que això no és molt habitual, entenc, no? Que l'escola vingui a l'hospital. A vegades nosaltres anem a les escoles i hem anat molt aquest any. Hem fet webinars, hem fet xerrades, activitats en congressos amb vosaltres. O sigui, el primer, donar-vos les gràcies. M'agradaria que us enduéssiu tres idees clau que penso que són importants d'aquest matí. La primera és que necessitem més recerca pels nens i les nenes i l'única manera de fer-la és amb els nens i les nenes, amb els assajos clínics. La segona és que les vacunes funcionen i són necessàries. I la tercera és que per fer recerca no només necessitem a nens i nenes que tenen malalties i que venen aquí al nostre hospital, també us necessitem a vosaltres. ¿Vale? I d'aquí, no, el projecte de Science for Pandemics i d'aquí aquests dos estudis. Per tant, jo us designo, si tinc alguna capacitat de poder, que ho dubto, però us designo voluntaris del projecte perquè en parleu amb els vostres amics, amb la vostra família, i ens ajudeu a que aquest projecte de recerca arribi a més persones i que aquest repte, no, que deia l'Anna d'arribar a finals de mes, no, a 1.000 persones el puguem aconseguir, perquè si l'aconseguim, els nostres investigadors es posaran a treballar com màquines per analitzar la informació que em consta que ahir ja van estar fent un primer estudi i poder analitzar aquests resultats i publicar-los. Perquè els resultats els hem de donar a conèixer a vosaltres, per suposat, a la societat i altres investigadors i a partir d'aquí doncs, seguint fent recerca, perquè igual amb les respostes que analitzem i que ens heu donat vosaltres possiblement surti necessitat de fer més recerca. Jo no m'allargo més, donar-vos les gràcies de nou al St. Peter's School, l'Escola Pia de Granollers, al Col·legi Claret i al Col·legi Montserrat i dir-vos que aquesta casa és casa vostra i que sou benvinguts sempre que vulgueu. Moltes gràcies.